Hola, em dic Carlos Puig i sóc el director del curtmetratge Un dia més. En col·laboració amb la plataforma PDA Bullying, volem donar inici a la campanya Un dia més, superar el bullying. Quan vaig començar aquest curtmetratge, volia donar el meu granet de sorra per donar visibilitat al que viuen les persones que pateixen assetjament escolar, a través de la meva experiència quan vaig patir bullying a l'institut. Quan vaig conèixer la plataforma PDA Bullying, vam trobar una gran sinergia per poder ajudar a sensibilitzar, prevenir i donar eines per superar el bullying. Utilitzant el curtmetratge com a eix central per crear material didàctic i pedagògic, donat que creiem que l'educació és bàsic per arribar al nostre objectiu, que és que les noves generacions no tinguin que passar per aquesta experiència. A més, sent conscients que els últims anys, amb l'aparició de les xarxes socials, la situació de l'assetjament escolar ha agafat una nova dimensió. Per això, tots junts, podem aconseguir superar el bullying. Un dia més, units per superar el bullying.